Qui és ara? Ostres, el senyor Molinera, l'alcalde d'Altafulla. Digue-li que ara no puc, que estic al sofà. El sofà de les golfes, no el de casa. El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Ostres, quina setmana de disbauxa carnavalera i de disbarats, com per exemple que el senyor Molinera, l'alcalde d'Altafulla, volgués ocupar temps amb la meva apretada agenda total per reclamar-me territori de la nostra ciutat de Tarragona. Au, va, a poc i metre a metre. Perdona, però a Tarragona tenim altres prioritats. A més que la passada setmana jo no governava, ho feia el rei Carnestoltes i la reina, perquè això de concubina a mi no m'agrada gens, i ja ho hem explicat, que l'any que ve donarem més igualtat entre els dos sexes. I sí, ja sé que ara per ara l'Ajuntament no ha tingut cap alcaldessa. I qui sap, els propers anys tenim el Carnaval dos reis o dos reines. Ja ho diuen, no? El Carnaval tot s'hi val. Això que les comparses puguin decidir amb quin sexe regnar ens referma com a govern progressista i igualitari amb les diverses realitats que tenim a la societat i ens hem d'actualitzar. Que jo m'he d'abanderar com a alcalde feminista del Pride, de l'orgull tarragoní, i si a Vox no li agrada, dues pedres. En tot cas, que allò d'anul·lar la reunió amb el senyor Molinera, l'alcalde d'Altafulla, era per això, perquè jo estava fent un parèntesi polític i si no s'hauria d'haver reunit amb el rei Carnestoltes. Com comprendreu, doncs, no és pla que se'n reuneixi amb el rei Carnestoltes, perquè capaç de negociar amb ell quedar-se fins i tot amb el nostre carnaval. Clar, és que tenim un carnaval de molt de nivell, el millor d'Espanya, i el voldrien molts altres municipis veïns. Ja li vaig dir que si el que vol és compartir terreny i serveis, que Altafulla passi a ser de Tarragona. Us imagineu, a més del francolí, que està sec com la Mojama, doncs guanyaríem el riu Gaià. Ah, i també el castell, que els nostres fortins estan tancats i fan pena. La nit de bruixes, que a Tarragona en tenim unes quantes, algunes porten tacons. I festes, guanyaríem amb festes. Tindríem Sant Magí, Santa Tecla i Sant Martí. Merda, dos sants i una santa, ja ens tatxarien de desigualtat. Tarragona és un caramelet, com allà les seves platges s'estan quedant sense sorra i aquí tenim tots els serveis com a capital que som, doncs ara l'esquerra del Baix Gaià vol treure profit. Doncs no, no i no. Que Altafulla sigui Tarragona, com Tarragona és de Catalunya, i Catalunya, per molt que pesi, d'Espanya. I res més a dir. Altafulla a mi em provoca, es vol quedar amb ta marit. Ostres, que tremoli l'alcalde de la Pobla, de la Canonja i Constantí, perquè aquest pas, aquests els treu la química per cobrar els impostos per Altafulla.